De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra. Más ràpida del país. Hola, molt bona vesprada. Divendres, des demagacina a Tre afor estem ací en el carrer Sant Pasqual de la ciutat de Gandia, un dels carrers dels bons carrers d'ambient comercial en el centre històric de Gandia per què estem així? Va ser un dels motius de, anem, dels quals anem a parlar en aquest test de magasí, perquè també, també després parlarem de la cuina de la Safor, una activitat que ha tingut lloc en l'àmbit universitari de la ciutat de Gandia. Però, primer, parlem d'activitat comercial relacionada amb les falles, perquè els comerciants del carrer Sant Pasqual, carrer Carmelitas i adjacents, el que és la zona coneguda com a antic mercat, Eh, volen recordar-nos que, tot i que no celebrarem oficialment les falles, en març, d'ací dos dies, dilluns ja, comença el mes per excel·lència de les falles. Així és que tenen una iniciativa molt curiosa per a recordar-nos que les falles, si tot haver anat bé, pues estarien ja ahir al cauris. És que, per exemple, entrem ací a Curcio per a que es comenten què és el que van a preparar. Anem. Així és el que comentàvem, anem a parlar d'aquesta relació del comerç, de, de l'activitat comercial d'aquesta zona coneguda com a antic mercat en la ciutat de Gandia, en ple cor del centre històric eh, una activitat relacionada amb les falles a partir del pròxim dilluns. I volen conèixer els detalls i ens acompanyen dues eh, de les comerciants, empresàries d'esta zona, eh, Maria Femenia, que és el CEO de Curcio, moda de complements, i complement per a home i per a dona, on estem ara mateixa. Maria, bona esperada. Bon dia. Bueno, y también nos acompaña Alicia Sánchez, que es propietaria de la Joyería Manuel Sánchez en la calle Carmelitas. Buenas tardes. Hola, buenos días. Bueno, comentaba yo eh, que el próximo lunes ya habrá un aspecto diferente en los escaparates de los negocios de aquí, de la zona Antimercat, pero comentarnos eh, cómo surge esa idea. ¿Y en qué va a consistir exactamente entre las dos? Pues la idea surge un poquito de la unión que tenemos como comerciantes de Antigmercad, como bien dices. Eh, nosotros más que comerciantes somos amigos, esto es como una pequeña familia, ¿no? Y cuando todavía se podían tomar cafés y demás, nos reuníamos y, y hablábamos un poco de una manera de poder promover el mundo de las fallas ya que están tan apagadas llevamos ya dos años sin ellas entonces nació un poco la idea de cómo podemos ayudarles no ayudarles un poco a hacer algún tipo de exposición en nuestros comercios ofrecer nuestros comercios a lo mejor para que, para que el mundo de las fallas pues esté ahí esté, nos acompañe en 2021 ah. Todavía no os han llegado esos elementos, ¿tenéis alguna idea de, de en qué van a consistir esos elementos? Eh, porque todo eso os lo comentasteis a la Federación de Falles y ellos encantados de la vida, ¿os van a facilitar, eh, supongo, que no sé si fotografías ni notes o qué esperáis? De momento no sabemos nada, tienen que pasar a ver los escaparates y entonces sobre los escaparates ya decidirán en cada cual que ponemos, bueno, que ponen. Porque nosotros ofrecemos los escaparates sí, sí, y ellos ya según lo que como sea, por ejemplo el mío es muy pequeño, entonces sí. tendrá que ser una cosa muy pequeñita. Pero bueno, la idea es esa, que ah. promover un poquito las fallas y también al mismo tiempo a promocionarnos nosotros. Claro, claro es que es un 50-50, entonces ah. al mismo tiempo que, que van a ver los, lo que vayamos a poner, también que conozcan nuestras tiendas, porque hay muchas veces que tiendas de las calles adyacentes pues, prácticamente yo creo que ni las conocen. Sí, eso va a comentar. Ahora hablaremos un poco de la situación que estáis, eh, que estáis sufriendo todavía con esta crisis, eh, con motivo, crisis económica, con motivo de la, de la pandemia, pero yo supongo que eh, ni nots no faltarán, ¿no? Y también habrá, me comentabais que a través de la pirotecnia, creemos que es Borreda, eh, también habrán eh, elementos pirotécnicos, ¿no? Sí, igualmente nos hemos juntado para tener una misma decoración, todos en conjunto, entonces Borreda se ha ofrecido y nos están montando una especie de, de coets ¿no? sí. para decorar los escaparates. Uh -huh. eh, eh, de momento es viernes, eh, no, no habéis recibido los elementos, por lo tanto os quedan dos días porque todo esto el lunes se supone que ya está todo, o sea que tenéis un fin de semana de, de trabajillo. ¿no? Sí, sí, nos espera un fin de semana muy movido, muy uh -huh. movido porque, claro, tenemos que decorarlo todo, ponerlo todo en marcha, estar todos juntos con, con todo unido. Uh -huh. Porque, Además Alicia, eh, comentábamos ninots, eh, petardos, cohetes, material pirotécnico, pero es que las fallas eh, material os pueden traer y, y hay mucha variedad, o sea que se puede quedar una cosa muy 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 chula, ¿no? Yo creo que sí. Me imagino que también a lo mejor nos traen al tipo de al, fotos de alguna reina, claro. de algún año, eh, gibretes. Claro. Tampoco nos han dicho nada. Creo <laughs> que el, creo que hoy venían a y van a pasar por todos los comercios en los que nos hemos unido sí. para, para ver ya a ellos y, y a cada cual lo que le va a tocar y eso. Pero creo que también es una sorpresa para nosotros porque tampoco sabemos realmente lo que nos va a tocar a cada uno. Además, vamos a hacer un tipo tríptico, ¿vale? En el que aparecerán todos los comercios enumerados con la decoración de cada comercio. Uh -huh. Para facilitarlo a, a, pues al público, ¿no? A, a los... O sea a los usuario, exacto claro. una cosa pero es la primera vez que, que tenéis esta iniciativa relacionada con las fallas sí totalmente esto nace por, por el mundo de pandemia covid y sí. entonces haremos un tríptico que repartiremos para que esté pues todos los comercios enumerados con el detalle que tenga cada, cada comercio claro. Entonces podemos hablar de, de una guía de una ruta Comercial a través del Antique Mercat vive las fallas con el comercio del Antique Mercat, ...podría ser el lema, Exacto, ¿no? Exacto, sí, totalmente. Una cosa comentábamos, eh, que es una iniciativa vuestra, digamos que para animar, ¿no? Porque estamos todavía pasando momentos difíciles, eh, los comercios eh, seguís sufriendo, eh, pues todas esas limitaciones en cuanto a horarios, apertura, cierre, eh, la imposibilidad de que la gente venga fin de semana con el cierre perimetral de fin de semana y festivos lo seguís pasando mal como negocio. sí, se están pasando una época bastante crítica. a ver, las cosas han cambiado. ahora mismo la gente, pues, está asustada, obviamente. no hay paseos como los que han habido siempre. el centro está parado. Sí. y, bueno, pues, poco a poco, a ver. es un momento crítico que tenemos que superar, seguir, sobre todo. y, sí. y ya está ahí. Eh, supongo que Alicia corroboras lo que acaba de decir eh, María, es situación complicada, eh, bajan las ventas, eh, bajan los beneficios. Eh, es, es difícil aguantar la, la cabeza, ¿no? Fuera del agua. Está siendo muy duro, muy duro, muy duro, muy duro. La gente, aparte de que. Sí que es verdad que los bares ayudan mucho a que la gente mueva, que salga a la calle. Pero aparte de eso, el cerrar a las seis, claro, nosotros tenemos un. estamos acostumbrados a partir a salir a partir de. Las seis, no a las seis estar todos en casa. Y entonces se hace, los días pasan y dices, bueno, es que no, no hay venta realmente. Y, y hablando de esa, de esa influencia, del de hecho de que estén los bares abiertos en el comercio, cuando llegan las fallas, comentarme un poco, eh, ¿notáis que aumenta la actividad, aumenta la, la, la venta durante fallas? Totalmente. O sea, para mí marzo es un mes súper bueno, porque la gente ya empieza a hacer calor, se acerca la primavera, la gente tiene ganas de estrenar, de ponerse coloridor, de hacer cambios de armario, de salir. ¿no? de de pasear, de ver los monumentos y, y llevar cosas nuevas. Ahora mismo, pues un poco a la espera, ¿no? Es el día a día de cómo van fluyendo las cosas. Sí. Eh, se echa de menos el ambiente de las fallas ya no solo por ese beneficio eh, indirecto al comercio a las ventas sino también por el por el ambiente a ver yo en ventas en ese aspecto en fallas no, no tengo tanto de joyería. porque es joyería entonces a mí me toca ya más cara la comunión sí. pero que no sé yo este año también cómo serán pero bueno pero sí que es verdad que, que te anima que te anima el tener las calles llenas de gente el, la gente se para la gente puede entrar y preguntar este año, pues nada, eh, lo intentaremos hacer nosotros, sí, sí, sí. a ver si podemos animar de un la, poquito. De la mejor manera posible. Sí. También se echa de menos el olor a pólvora. Mucho. Efectivamente. Es, es valencians. Sí. Sí. El, el soroy, ¿no?, de, sí. de la materia piroteca y es olor a, a pólvora. Pero bueno, eh, de momento eh, tenemos esa... Eh, esa portació del comerç de la zona del l'antic Mercat, anem a recordar Carrer Sant Pasqual, Carrer Carmelites adjacents, eh, pràcticament no des de la des de la Plaça Major fins a l'Avinguda de d'Alacant, okay. és un poc esta zona on estem nosaltres ara mateixa, pues gràcies a aquesta iniciativa eh tan positiva vostra Pues pueden disfrutar, ¿no? no ay, mira, eh, que este me falles, asigna un inot, asigna eh, un alt elemento, ¿no? Perfecto. Estará en pendencia, se tornaremos a visitar, eh, porque ahora estén hablando de, de curcio, de joyería, Manuel Sánchez, pero otros es comerciantes de esta, de esta zona. Pues eh, María y Alicia, muchas gracias por eh, contarnos esta iniciativa. Enhorabuena y la ciudadanía lo agradece porque hay ganas de, de fallas. Qué gracias. Movimiento. Gracias a ti. Gracias a ti, un placer. Pues eh, ya saben, eh torrem a parlar de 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 la de Donar una espenta no a la Festa de les Falles que hoy no podem celebrar y recuerden que el pròxim dia 16 de març Eh, l'equip d'esta televisió, de la televisió de Gandia i la comarca de Telesafor, el dia 16 de març a partir de les 20 hores estem preparant un directe amb entrevistes, eh, connexions en directe a l'exterior, eh, reportatges gravats, eh, tots per a fer se homenatge a les falles de Gandia del 2021. Prenc en nota el pròxim dia 16 de març a partir de les 20 hores, eh, de les 20 hores i també per Telesafor i també per streaming en la web telesafor.com especial directo de Les Falles de Gandía del 2021. De momento espero, cómo se engalaren estos aparados de estos comercios de la zona coneguda corregida Antic Mercat Emplecor del Centro Histórico de Gandía. Seguimos antes, porque se espera, se voy a para hablar de la cuina de la Safora. Seguim en aquest temps de magazine i ara anem a parlar de cuina, de plats, de bons plats. Ja sabem que sí, en aquesta terra ens agrada menjar i, per suposat, menjar bé. I és que, eh, què millor que compartir eh, amb amistats, amb familiars, una taula ben plena. De plas con ejemplo... allá en este caso va de peixe, escalope de lubina y espárragos reserva en compota, pastel de chipirones, filetes de lubina a la naranja, rape con salsa de cangrejos al hinojo o lomo de bacalao fresco con agioli y crema de tomate. Sí, seguro que ya tienen la boca feta a agua. Estos són alguns dels de menús desplats que han estat protagonistes en el curs que s'ha realitzat a la Universitat Senior de, de Gandia per eh, a parlar de la cocina de la Safor i ja veuen que ha contat amb con experts com el que està amb nosaltres, Avelino Alfaro president de l'Associació la Gastronòmica Fideuà de Gandia. Avelino, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, eh, supose que esta experiencia que ha finalitzat avui mateix en, el, en la Universitat Senior haurà una... tot una experiència més que positiva no? per aportar eh, la frescura, la varietat, la riquesa que tenim en la cuina de la Safor, no? que ja ningú dubta. Sí, a veure, Dani, eh, ha sigut un curs i al final el, que quedes pensant i és una satisfacció plena. Primera, per els concursants, per, perdó, per, la, per els que estaven participant, els partícipes... Alumnes de la Universitat Sènior de la, de la UPB Campus. Sí, són Campu. persones ja adultes, són persones amb unes ganes de deprendre que el deixen a bocabadat. És a dir, persones que tal vegada en aquests moments pensaven en altres coses, pues, estan pensant en la nostra gastronomia, en la promoció de de prendre, de prendre plats, que jo sempre ho he dit, és dir, jo no sóc una persona per impartir, sóc una persona per a compartir, compartir la meva experiència, els cursos del CDT, els cursos que ha fet de formació contínua, dins d'ascensa, és dir, tot això, la meva experiència des dels 13 anys que vaig començar en l'hostaleria, i tot això, compartir-lo, per a mi és una gran satisfacció. Aprofitar aquest curs, que ha sigut un curs de 8 sessions, en les quals eh, tot el món ha estat allí i has vist que ha estat a gust i que tots han estat a gust, eh, i que han aportat coses de la nostra Safor, de la cuina en general de la Safor, que això la gent l'ha deixat molt plena, per a mi ha sigut una satisfacció total. Eh, jo comentava al principi alguns plats eh, amb el peix com a base, però eh, ahir els has parlat als alumnes de la Universitat Senior del campus de Gandia de la UPB, els has parlat de peix, uh -huh. els has parlat d'arròs, uh -huh. els has parlat de picaeta, els has parlat com no de fideuà, eh, controles molts... Eh... Sí, a veure, en general tot allò que a nosaltres ens mos identifica, jo sempre dic que tenim una gastronomia molt rica i més que res la tradicional. És a dir, una cuina tradicional que, que és abans passats ja ho tenien, des de la farina per a fer les coques, des de la hortalissa que han tingut sempre en la nostra comarca per a fer espencat, per a fer cornicions, per a fer eh, la picaeta, la picaeta nosaltres eh, som privilegiats, tenim la mar que ens proporciona per a fer mil coses en fregit, per a fer en fort, per a fer en sec, per a fer en sal, en sal, la, salmora, eh, tenim olives, tenim l'hortalissa, torno a repetir, que ens ha fet una també, tenim cara, és a dir, eh, una varietat immensa, jo dic, i, i es vas dir, que en funció de la nostra imaginació, que siguem capaços de poder fer aquests plats, tenim una base i tenim un producte inagotable. Mm -hmm. I, també és important, eh, per fer un bon plat, eh, tindre la idea eh, té de varietat, però la qualitat, i d'això també tenim bona qualitat de eh, materials de primera. Totalment. El dia del peix, eh, que va vindre el president de la cofradia de pescaors, que l'home ens va parlar de, de tots els problemes i tot el que n'hi ha, eh, ens van donar compte de que tenim un producte en la mar importantíssim i boníssim i que l'únic problema real que existeix és que cada dia n'hi ha menys i que es té que pagar més car i que al final això pues, no sé si es pensa que no, perquè al final tenim el peix de granja, però no és igual que el salvatge. I, i de veritat, un peix que no té res que envejar a cap de zona del món, ni del Cantàbric ni de l'Atlàntic, perquè tenim un, un material en marics i en peix que verdaderament és inevitable. I clar, també va estar participant, ha estat el Toni el pastisser que coneixem del, del grau per a parlar dels dolços perquè los dos también sagrada y tenemos mucho que irnos en la comarca sí por favor ahora han portado a tony Rodríguez porque pensé que es una persona muy capacitada una persona que ha estado ahí que sabe muy de estos que sabe muy de la historia del grado de Gandía que es una persona que para nosotros eh, ha tenido una familia y ve de una familia que han seguido pastilleros todos son tío Ángel el otro tío eh Matisha siempre forner y ha estado ahí después pastillero después formador del CDT el de A la persona capacitada i de realment que devia d'estar ahí per a parlar-nos dels dolços de la Safor sí. i ho va fer de meravellós. Sí. Mm. Bueno, fet els cursos eh, de tot el que hem dit, però està pendent també perquè el curs es completa amb una visita a la llotja per a la pròxima setmana, per a conèixer també un poc l'activitat, perquè eh, és un, té uns trets molt particulars, no?, aquest ambient de la playa de, de la Plaza de Gambiado. Page, ahora eh tenía un chicote problema que es que la visita tindrà que ser muy reduida, ...tindrà sí. que ser dos personas, pero el tema de la pandemia. Però, però, que, que no cap, cap de, de, de preguntes, sinó estar allí per a realment com funciona la, la cofradia, com entra el peix, com es subhasta i com arriba posteriorment després al consumidor, que és el més important. Sabem que no hi ha intermediari pràcticament per al mig d'aquest tipus de coses. Eh, Abelino, Avelino, has nomenat les picaetes, que ha sigut un dels de la teua oferta no? eh, didàctica en aquesta universitat senyor del campus de Gandia. Clar, la picaeta, això es du a parlar del que ens agrada, estar en una bona terrassa, estar a l'aire lliure, això de moment no ho podem disfrutar, ho trobem molt a faltar i això ens du a parlar del concurs internacional Fideuà de Gandia que havia de ser en principi juny. Eh, hi ha novetats, eh, sabem si podrà fer-se, es farà sí o sí encara que siga canviant la, la data? Sí, a veure, Dani, jo parlo eh, per la meva junta directiva, que és al final la que té la última paraula. No? I per part de tots els de la junta directiva tenim la fe i les ganes de tornar a fer el concurs Fideuà de Gandia en guany, el que tu dius, sí o sí. Eh, es farà en juny? Pense que no. Pense que tindrà que canviar com altres vegades ha canviat, que no seria la primera vegada, uh -huh. pues per motius d'eleccions, per motius de qualsevol, que han, que han hagut uns canvis, i no ha sigut el tradicional, que podria ser en setembre. Ara bé, no cap dubte de que nosaltres ens mos deguem sempre a lo que són les normes sanitàries, a lo que ens diga, i tindrem que fer-ho. Eh, és dir que si al final no es pot fer, doncs pues no es farà, però que no cap dubte de que nosaltres estarem per totes i e intentarem fer el concurs. Per què? Perquè el sector de l'hostaleria sabem com està. I entonces, fer el concurs de la Fideuà de Gandia significaria una normalitat. Fer el concurs de la Fideuà de Gandia significaria una promoció, el vindre la gent a la platja de Gandia, el estar en Gandia, el que queixar Gandia per tots i saber que Gandia està puntera, només que passi aquesta pandèmia, només que passi el que pugui ser, perquè estar ahí i és un sector que està passant-lo molt malament i que necessita una ajuda, vulguem, sí o sí, de fer-lo de problema. Vol dir-se que per part de l'associació Fideuà de Gandia, la mínima que ens càpia farem el concurs. Mm. Eh, clar, perquè eh, dèiem, sempre en compte la seguretat, perquè la salut va per davant, eh, però és una oportunitat el concurs de, la, de Fideuà de Gandia Internacional, que és una oportunitat que es fa tot el possible per a no perdre, per a aquest sector tan, tan, tocat, no?, per a aquesta crisi. Sí, per supòs. A veure, eh, eh, això és el mig, el mig és la comunicació, el vehicle és la promoció de, de, de la gastronomia a la platja de Gandia. Sí. És, és el vindre concursants d'altres parts del món, d'altres parts d'Espanya, sí. en la qual aquestes persones després es porten la normalitat de Gandia, que parlen de Gandia. Sí. Vull conèixer la Fideuà en tot el món perquè per aquest concurs si no de lo contrari, vamos, per activa i per passiva sempre jo ho ha dit, la fideuà de Gandia no s'haverà conegut, avui es coneix per això, perquè han vingut els concursants i que això continua fent-se és primordial, perquè si ho deixem perdre al final està clar que de lo visto ni me acuerdo. Sí, sí és. Bueno, eh, Abelino, sempre és un plaer parlar amb, amb tu de fideuà, de, de gastronomia en general, de cultura, perquè cada vegada el turisme gastronòmic està més valorat, afortunadament, i així en la comarca de la Safor, eh, en Gandia i per extensió a la comarca, tenim molt a dir al respecte de gastronomia, d'una bona taula, d'un bon menjar eh, i saludable, i productes de primera qualitat, picaetes, arrossos, fideuà, eh, peix, Eh, coques, dolços, tot això ha tingut lloc en esta, la cocina de l'Alçafort de la Universitat Senyor del campus de Gandia. I a veure si més pront que tard, amb les condicions òptimes, ens veiem en aquest ambient fantàstic del, del concurs internacional de Fideuà de Gandia. Per supòs, Dani, gràcies a vosaltres, que sempre sou també els precursors d'aquest tipus de coses, que la gastronomia és cultura, com tu has dit, que la gastronomia ens identifica, els valencians i els de l'Alçafort sobretot, i que deuen d'estar en eixa tasca. Ah. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, David. Fins una pròxima. Igualment. Posem nosaltres ja el punt final a aquest magasin, ja hem vist, volíem parlar d'aquesta iniciativa del comerç d'aquesta zona de coneguda com a antic mercat del centre històric eh, per a donar una espenta a l'ambient faller, col·locant objectes, elements relacionats a la festa fallera en els seus aparadors i com no, de la cuina, de la safor, ja hem vist, estarem ahí ja posant el compte enrere per a aquest concurs internacional a la fi de Fideuà de Gandia, però sobretot responsabilitat i la salut és el prioritari. Posem ja el punt i final. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos. I el que diem, sempre, si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos. Així, en Telesafor. Soquelia, bibliotecaria de la Salsa de Bibliotecas de Gandía, y vivo recomiende la segunda novela. Es de Urzum, de Paloma Insan, las Escuda y a Gandía, y aquí está la segunda novela. La primera, a el título 702, va a estar traducida en diferentes idiomas y es van a vender en de 40.000 ejemplares. La novela tracta de Maite, una fotógrafa de 35 años. acaba de, de divorciar-se i que s'ha quedat en la ruïna per culpa del seu ex i es veu obligada a tornar a viure a casa dels seus pares, amb el seu germà adolescent i la seva iaia. Eh, per ajudar en casa, eh, busca treball i l'única cosa que troba és com a cuidadora dels xiquets que viuen a les afores de la ciutat en una urbanització adinerada. Eh, sí que fa un poc que han perdut a sa mare, i damunt ella no té experiència. Aleshores, al principi és un poc difícil, perquè els xiquets no l'acaben la, no d'acceptar. I a banda també està el pare eh, de xiquets, que es diu Mario, que també té un caràcter prou difícil que no ajuda en la situació. Eh, però a poc a poc la cosa va millorant i quan ja porten un temps visquem junts, perquè ja es queda com si diguerem interna a viure en ells, es donen compte els dos de que són dos almes perdudes que s'han trobat i que s'han donat compte de que per a tornar a començar de nou, de vegades hi ha que tocar fons. I res, és una novel·la que m'agrada molt i que t'enganxa des del principi fins al final, que no pots parar de llegir-la i espero que si la llegiu vos agrada tant com a mi. I dir-vos que la podeu trobar en tres biblioteques de la xarxa. Así en la tercera planta de la Biblioteca Central, en la sección local, y en la Biblioteca de Benipescar, y Raval, y en la Biblioteca del Par de la Estación. Y res, buenas lecturas. Gracias. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Damo a casa, la fibra más rápida del país.